I demà comença la València Fashion Week. Durant 4 dies, l'Àgora de la Ciutat de les Arts i de les Ciències acull les propostes d'una trentena de dissenyadors, la majoria valencians. Abans d'alçar el teló, les models han assajat este matí a la passarel·la. Totes en posició. En 300 metres quadrats de passarel·la, cada model té el seu lloc assignat. També en Matgier, l'estrella d'esta edició i imatge de Jean-Paul Gaultier. Un dia abans que arranque València Fashion Week, a l'edifici de l'Àgora tots són preparatius. L'única música que sona és la dels martells, dia de proves. I encara que la passarel·la no ha arrencat, així avui hi ha moltíssima activitat. Avui és el dia de l'anomenat fitting, en l'argot de la moda, perquè per a la resta de mortals això vol dir proves de vestuari, quan les peces de roba prenen vida. Como lleva muchas piezas, entonces hay que estrecharle la cintura, hay que meterle un poquito de cada pieza, no se puede meter solo de los lados. Siempre hay que ajustar algo. No existe la modelo perfecta. Són humils, però ja fem fort una passarel·la que aposta per dissenyadors i models valencians. A partir de demà comença l'espectacle. Per davant, 4 dies intensos de moda. I els contarem així.